Per Pasqua, les caramelles. Una de les frases més sentides per Pasqua és que no es perdin les tradicions o que hem de mantenir les tradicions. Els padrins que porten l'amunt als fillols i les caramelles, que tot alegrant els carrers amb les cantades, anuncien l'arribada del bon temps que acompanya la Pasqua de Resurrecció. A Porreig, almenys, la tradició de les caramelles podem dir que de moment està assegurada. Els més grans recordaran que a l'època d'esplendor de les colònies tèxtils, gairebé cada colònia tenia una colla de caramelles. I des de principis del segle XX hi havia hagut els cors d'enclaver, que durant dècades va estar representat al nostre poble per la societat coral La Unió. A més, gràcies a la coral infantil Cors Alegres, podem dir que hi ha tota una generació de puigregencs que han cantat caramelles des de petits. Per tots els que les van voler escoltar, pels nostres carrers hi van passar quatre colles. I si no veu tenir ocasió de seguir-los, aquests dies sintonitzeu el nostre canal de televisió de Porreig perquè emetrem les cantades de totes les colles. Dissabte van passar el grup de Viladomiu Nou dirigits per la Margarita Corriu, ja que el director del grup vocal B9, Carles Rulló, estava ben enfeinat fent l'acompanyament amb l'acordió. Les dues peces que van interpretar eren la sardana Viladomiu, amb lletra de Miquel Puig, i un vals ben conegut, el Ball de Rams. Diumenge, sortint de missa, va sortir el grup de caramelles solidàries de Mans Unides. És una colla oberta a tothom que ha assajat els dimecres a l'Escola de Música, formada sobretot per antics cantaires del cor La Unió i membres del cor parroquial. Però tothom que tingui ganes de cantar hi és benvingut. Sota la batuta de la Gemma Fígols, tots els diners que poden recollir són per a finalitats benèfiques de la ONG Mans Unides. Les dues peces que van interpretar van ser la sardana Bonafesta, de Josep Vicenç Xaixo, i el vals Per una Pasqua Millor, amb música de Ramon Noguera i la lletra de Pilar Flotats. Dilluns hi havia dues colles, la Polifònica i l'Escola de Música. Pel que fa a la Polifònica, s'ha de dir que l'esforç que cada any continua fent és ben bé per amor a les tradicions, ja que una coral d'aquest nivell, que està acostumada a cantar al Liceu, al Palau de la Música i als millors auditoris del país, demostra un gran arrelament als seus orígens i al poble cantant les caramelles als carrers. El repertori que va cantar era la sardana Placidesa, de Lluís Albert, i el Vals de Pasqua, d'Esteve Camproví. Els diners recollits també van ser per a Mans Unides. Finalment, per a l'Escola Municipal de Música de Porreig, la cantada de caramelles no és una activitat obligatòria, però l'escola convida els alumnes que vulguin participar-hi a mantenir una bonica tradició. Va dirigir la Gemma Fígols i entre els músics acompanyants hi havia alumnes i dos professors. Van interpretar dues peces, El Tortell i la Mona, amb lletra i música d'Àngel Davant, i Quan ve la primavera, dels Supermúsics.
A l'Ametlla de Merola també va sortir un grup local dirigit per Martí Parcerissa. Les dues peces que van interpretar pels carrers i places de l'Ametlla eren obra del mateix director. Com és tradicional aquestes festes, farem una sardana i un vals. Una sardana que es diu Primavera, Primavera, i un vals que porta per títol Pasqua Florida. Les has fet tu o venen de collita pròpia? Sí. Molt bé, doncs, per escoltar-les. Moltes gràcies. Vinga. Els homes la barretina per un país és Catalunya. A la veïna vila de Gironella és tradició que diumenge de Pasqua a la plaça de l'Ajuntament es fa la trobada de caramellaires a la una del migdia i allà actuen totes les colles que han passat pels carrers del poble. Hi va haver la colla de Viladomiu Nou, la coral Estel, dirigida pel Joan Alzina, i la coral infantil Les Veus de Gironella, que ajunta les tres seccions dels petits, els mitjans i els grans per cantar les caramelles, dirigida per Maria Caselles i Mariona Puig. A continuació us n'oferim unes imatges. Aquest any a Gironella hi ha hagut una novetat que ha aportat molta alegria a la celebració de la Pasqua. Es tracta de les caramelles ballades. Aquí no s'havien fet mai, però en altres pobles de la Catalunya central n'hi ha molta tradició. El regidor de Cultura de Gironella, Lluís Vall, que és també un dels capdavanters del nou Esbart Sant Jordi, ho presentava així. És la primera vegada que es fan caramelles ballades en aquest sentit, que de fet a la Catalunya central hi ha molts punts, es coneix per exemple a Súria però a Osona, i aquí no s'havien pogut fer caramelles ballades, i és una altra manera de caramelles, coneixíem les caramelles cantades però no les caramelles ballades. Si voleu veure els reportatges complets de les caramelles, estigueu atents a la nostra programació, ja que al llarg d'aquesta setmana s'aniran emetent cada dia a Televisió de Porreig. També estaran disponibles al nostre canal de YouTube.